Hola, què tal, què tal? Com estem? Tornem a ser aquí. Bé, la cosa últimament va de mails. He rebut un email del Pau que em fa una pregunta ben senzilla, que és què em penso de l'actualitat política catalana i quin partit polític voto. Bé, Pau, no et penso dir quin partit polític voto, més que res perquè n'estic fins als collons dels partits polítics catalans ara mateix i no sé si aniré a votar, tal com estan les coses, però t'he fet un petit escrit que crec que quedaràs més que satisfet. Espero que t'agradi i que et respongui els teus dubtes que tens. A veure, l'escrit es diu La cosa nostra i el tarannà català. Sempre se n'ha parlat del tarannà dels catalans i les catalanes. És la nostra manera de ser, d'actuar i pensar, com si per ser català haguessis d'actuar d'una certa manera perquè ho tenim escrit als nostres gens. És la cosa nostra que ens determina d'on som i qui som. La nostra història reflexa el present, la nostra identitat i sentiments. Som dins d'un espill on tot es repeteix, com si fóssim dins d'una dimensió que no ens deixa avançar més, on hi som tots atrapats. L'únic que volem és la llibertat de sortir-ne, perquè cada minut que passa s'estreny més i més i la foscor avança. Però per sortir-ne hem d'estar tots units, tenir la mateixa fita i alçar-nos de valor i coratge. Ser català és molt més que només orgull. Ser català és tot un honor. Però el nostre tarannà fa que molts no sàpiguen qui són realment i per què hi són. No som un poble guerrer, ni desitgem guerres, però també hem de saber que no som un ramat de xais i que si ens maltracten, podem respondre amb la mateixa contundència o pitjor. Només hem de saber que ser català es porta dins del cor, siguis d'on siguis o hagis nascut a l'altra punta del planeta. I quan sigui el moment, haurem de sortir al carrer i alçar la veu. Falta poc pel gran dia, però també hem d'estar preparats pel que pugui passar, tant mental com físicament. Hem de ser forts, valents i no tenir por a la llibertat. Al cap i a la fi, tots els esdeveniments que són nous fan por i la llibertat n'és una. No podem anar amb el cap cot. S'ha de fer front al canvi, tant com a nació com un estat sobirà. Ara és hora d'estar alerta, ara és hora d'esmolar les eines, ara és hora del gran canvi, és hora de la llibertat. Falta ben poc, més del que et puguis imaginar. Estigue't preparat, conscient de la realitat. Crida sense veu, lluita sense mans, corre sense peus, però mai, mai fugis de la realitat. Visca Catalunya lliure. Pau, t'he fet aquest escrit en mitja horeta, que és el temps que he tingut perquè avui he anat a treballar i ho he escrit ara mateix, fa pocs minuts. Espero que hagis quedat satisfet, que t'hagi respost les teves preguntes, els teus dubtes. I bé, dir-vos que, a part de tot això, que el sistema polític català s'ha de canviar del tot. Com, per exemple, sous vitalicis, els sous que tenen, etc, etc, etc. També el que s'ha de canviar és la manera d'anar a votar. El que jo no vull és anar a votar un partit polític, jo vull votar les persones. Perquè dins d'un partit polític potser hi ha tres persones que m'agraden, però que no són els candidats que ells han triat. Per tant, és el que penso jo, que a part de la llibertat s'han de fer molts canvis. Bé, espero que hagis quedat satisfet, que us hagi agradat a tots també, els que hagueu escoltat això, i dir també que qui no li agradi el que hagi dit, que no miri el vídeo. També diré una cosa, no penso respondre a cap bajanada de ningú, val? O sigui, que no em vinguin amb tonteries de català de mierda, polaca, no sé què, quantos, perquè no, no penso respondre. I si em toquen molt els collons, respondré contundentment, val? Espero que no passi res d'això, que per això existeix la democràcia, i bé, a reveure. Xecs, sisplau, fai gameplays, no fai striptease, no fai política tampoc. Collons, me cago en Déu ja. A reveure, xiquets. Adéu.